Des de Menorca, l'illa, on el turisme català té més pes, proposen mesures alternatives de controls als passatgers. Anem en directe. Cristina Tomàs, bon vespre. Quan vols estan programats avui a Menorca amb la capital catalana? Molt bon vespre. Avui a Menorca hi ha programats 7 vols d'anada i 7 de tornada amb Barcelona. Tots els passatgers que han arribat avui a l'illa no han passat cap control a l'aeroport, ja que des de fa setmanes només passen el control als vols internacionals. Davant l'augment de casos positius de Covid-19 a l'illa, Més per Menorca ha demanat al govern de les Illes Balears i també al govern central que només puguin entrar els turistes que puguin presentar un test negatiu per a la Covid-19 fet com a màxim una setmana abans del viatge. Cal recordar també que la formació ecosobiranista ja es mostrava contrària aquest matí a la quarantena obligatòria als visitants de Catalunya i d'aquells que arribin també de zones de Rita, que consideren que aquesta proposta només crearia rebuig a l'hora de triar Menorca com a destinació turística. Demanar una quarantena als turistes equival a que els turistes no vulguin venir. Si se'ls demana un PCR negatiu, és una petita molèstia, però que els permet gaudir de les vacances. Per tant, és una mesura molt més encertada des del punt de vista turístic i a la vegada és la millor des del punt de vista sanitari.